vais pues envallar cosas al grupo de les cámara ellos, ¿no? Sí, sabeu sí. Qui som. Sí. Però ara aquí en este moment entrarem, pues nos començarem a dir que no som com a cámara, ara som com a gent vinarosenca antiga, com a les vostres bisabueles, tatarabueles o abueles, no ho sé. Anem vestides de fa 200 o 300 anys. Igual, igual, si una miqueta aquí, si teniu a punt igual. Bueno, va tu saber lo que és això? No. És que ara no n'hi ha. Això són les pides, això són garrofers. Ara, antes de Vinaròs, eren tot, quasi, quasi tot, garrofers, oliveres, eh? I això que s'ha semat, pobretes, així, això són ameletes. El que passa és que, no n'he pogut agarrar més, és igual. Entonces, la gent llauradora de Vinaròs anàvem a plegar el camp fa moltíssims anys. Vinaròs no hi havia tanta gent com ara, ni hi havia tantes taronges. Les taronges se van incorporar després. Però els camps eren tot de garrofes, d'olives i de lameletes. Entonces, les camaraes, que nosaltres coneixeu com a grup folclòric que ballem, les camaraes eren realment, van començar des de que eren un grup de gent, de dones i homes, que anaven al camp. Al camp a replegar els fruits del camp. Això hi havia una camarada. D'una camarada se n'anava a una finca molt gran, perquè les finques eren molt grans, les finques sabeu el que és el camp, no? Una de un senyor, els fills o abuelos que tenen una senya. Pues antes les finques eren molt grans i se n'anaven en carros, en machos, que han desguallit, no sabeu el que és un macho, però pues, és un nivell. És fill de burra i fill de cavall. Entonces, ells no tenien xiquets i quan volien tindre machos, els llauradors ajuntaven un cavall i una burreta. Com a tots sou grans ho diré, xiquetes, ja no ho dic. Bueno, pues entonces eren machos. I estos són, eren un animal que tenia molta força i el portaven els carros i mos anàvem al camp. Al camp significava que anaven 20 o 30 dones i 10 o 20 homes, els homes tiraven les garrofes en unes canyes, no ho heu vist mai? Sí. Pues bueno, en unes canyes se tiren les garrofes i les dones anaven de traça replegant-ho en això, en cabassos, com és. Les replegaven els sacs i quan arribaven, entonces, de dir, pues, a l'hora del dinar, tenint 30 sacs, 40 sacs, 50 sacs, anaven pujant als carros i baixaven cap avall al poble. En aquest cas, el caragol, això és tu. Ah, molt bé, s'ha dit. Però no, pues, que el caragol que antes han tocat, que ara us ensenyaré, per la gent del camp significava que quan era l'hora del dinar, a veure, no teníem ni WhatsApp, ni mòbil, no teníem res, no teníem res. I la finca on estava, com d'aquí, per dir alguna cosa, d'aquí el campanar, que no és molt, però l'altra estava molt més allunt, aquí a Mercadona de baix. Entonces agarraven, tocaven el caragol, és que ell no se sent des de molt a lluny i el coi en tots la gent que fent ja és l'hora del dinar i anàvem tots allí on havien deixat el garro en la mitja de cadascú i dinàvem. Tornaven a anar al camp a la feina i quan era l'hora de plegar, plegar significa ja replegar i total, tornaven a tocar el caragol. I el caragol també servia per les barques de pesca, que entonces no eren motors, que eren a vela, entonces quan hi havia els agarrava al mig de la mar i hi havia boira, sabeu lo que és la boira, no? Pues entonces se tocava el caragol entre les barques per no xocar entre elles perquè si no no se donaven compte i se podien posar una damunt de l'altra. Pues bueno, això és el caragol, el que representa el caragol és això. I nosaltres, les camaraes, es van formar un grup de tots les abueles velletes que sabien un trosset de cançó, un altre trosset d'un altre puesto, i d'això van fer un grup. I l'any 1940 se van formar les camaraes com a grup folclòric de Vinaròs. Nosaltres representem els antics llauradors, ell va vestir de llaurador, ella va vestida de llauradora, després tenim un altre vestit, que si algú ha anat a veure com ballem, hi ha unes altres cançons que se balla al bolero de Vinaròs, que se balla en una roba ja molt més assenyorada, en roba adolescent, de muda. Però nosaltres, així com anem, som els llauradors. Ell porta Rocío, mira, aixeca. Veu? Mireu que guapa que va de baix. I de baix mireu els pololos, les calces a ratlletes,
Veo que unes zapatilles roixetes. I veieu també, això ja no replegava les garrofes, això replegava les ameles i d'aquí anava a l'arbre i ho tirava. Molt bé, i suporta també, veus, una toqueta per la mocador i no portàvem joies per cap, però anàvem al cap, l'únic que portàvem no eren arracades. Perquè les xiques, mira, si no portaven arracades, no eren xiques. I mica de cosa que t'arriba. Dic, quan es queria. Si jo porto a conjunt, que és l'eco, el pantaló, que és l'eta això pel·lo, també, la camisa, un mocadoret este que servia igual que este a torcar la suor, després la faixa, les calcetines i les calces. Sempre se portava en calces. Sí, però penseu una cosa, taxa a l'estiu, quan al mes d'agost veu nosaltres hi ballem o les balladores, perquè nosaltres encara estem cantant inquietetes, però penseu que les balladores al mes d'agost, a les 5 de la tarda o les 6, vosaltres encara aneu en traje de bany o en una camiseta tirant, no? Doncs nosaltres anem en roba així i no penseu que tenim més cuida, no penseu que la mateixa roba empapa la suor. Vosaltres no heu vist mai els beduïnos, els tuarecs i tot, no heu vist mai d'allò. Van molt tapats i és perquè el sol els faria molt de mal. Com més tapats estan, menys suor tenen perquè la roba els empapa la suor. O sigui que, entonces anaven al mes d'agost i anaven així com us veu i calor, bueno, jo no sé que algun rato, però com padres, no cal ser, i si el sol toca, fa calor, doncs nosaltres anaven així. I bueno, no sé què vos expliquem. El moño tots dient. Sí, perquè ja som veus totes les mesmes, que mos fa falta un moño i avui no hem pogut anar de pressa. Però això és el moño que s'hi ha fet amb tota la gent. Tot se fent així. Tot se fent així. I també vos diré que antes, i això vos ho dic, és veritat, antes penseu que no hi havia dutxes com ara, que se dutxa i tots els dies ho dutxeu. Llavors la gent se posava brillantina per fer-se el moño i per aguantar-se el limpio. Llavors anàvem sempre en un borre així i sempre anàvem superarreglades i superarreglades. Però no se dutxava perquè no hi havia aigua calenta, era molt difícil. Llavors la brillantina, l'explicació que també ja ha desaparegut, però és la veritat. Doncs bé, tot això. I balleu la Camarà. Hi ha quatre cançons antigues d'aquí, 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 que és la Camarà, la Jotilla, la Jota de Tres, i això, si no vos apunteu, vosaltres la redacció no, aquí. Ai, no, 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 però és igual, mos va bé. Nosaltres, si usted va començar un projecte de la Vendimia, que ara després de l'enqueta, ja sabreu, un treball d'inquisació, amb moltes colles de les taronges, i allò... És la Vendimia. Què és la Vendimia? Jo he dit que la Vendimia. Jo he dit que la Vendimia. Aquí vindrà la Vendimia.